La Lliga de Pilota Fallera está ya a la recta final. Queden dos setmanes per a saber quins seran els equips campions de 2017 i per a molts equips ja els ha arribat l'hora de les eliminatòries. Diumenge, els carrers dels voltants de la Falla Plaça del Mercat van ser l'escenari de 9 partides, 4 corresponents a l'eliminatòria prèvia a les semifinals de la tercera categoria i les 5 restants van ser partides de l'última jornada de la Lliga regular per a les altres categories. Els duels dels quarts de la tercera categoria l'obrien els equips de Cervantes de Roig, amb Roberto, Hilario, Manu i Antonio i Trinquetí, amb Sebastià, Luis F. i José Antonio Salido al carrer del Mercat. La partida va ser molt igual de principi a fi i les diferències al marcador van ser mínimes. L'equip que feria guanyava el xoc, i només quan els del Trinquet aconseguiren trencar un xoc als de Cervantes obtingueren l'únic avantatge de la partida, l'avantatge suficient per a guanyar per 50-40 i ser semifinalistes. Ha sigut una partida prou igualada. Crec que el que ha dominat ha sigut més els balcons, els cantos i res, al final han trencat la treta d'ells i res, han pogut guanyar, no per sort, però perquè crec que han jugat a un nivell prou alt. Del carrer Nou també van eixir dos equips classificats per a les semis. La primera de les partides disputades a este carrer enfrontar a l'Horti i al Trinquet K. Els de la Falla de l'Or van vestir de roig amb Ernest, Paco, José i Ramon. Els trinqueters formaren amb Ròdol, Antonio i Pachi. Des del primer moment, els de l'Or van ser els protagonistes de la partida i no van donar espai a la sorpresa. No van fallar en cap moment i es van emportar la classificació amb una victòria de 50-10. La veritat és que ha sigut l'aire ens ha fastidiat un poquet, però la partida està bé, hem disfrutat. Els companys són uns cracs. Sí. Ramon, un saque perfecte, una ferida genial. I si no fora per Ramon, la veritat és que aquest equip no... Josep Antoni C i l'Ortefa protagonitzaren una de les partides més equilibrades dels quarts de final de tercera. Fran i Luis Valls, de l'Ort, començaren amb molt d'ànim i pront obririen distàncies al marcador. José, Javi primer, Javi segon i David, de Josep Antoni, no començaren bé i els va costar entrar en xoc. Però una vegada van veure que la partida és complicada, van saber aprofitar el 0-1 més i remuntar fins a guanyar per 50-40. La partida ha començat un poc complicada, hem sigut un poc xerats, però poquet a poquet anem entrant en calor i anem preguent per darrere i hem remuntat i al final hem sentit la victòria. L'últim dels equips semifinalistes de tercera categoria es decidia la partida entre l'Hort H i Mercat C. Els de la Falla de l'Hort jugaren amb Ramon, Raimon, Pablo, José i Federico, mentre que els de la Falla del Mercat ho van fer amb Francesc, Alejandro, Álvaro i Gabriel. El fort aire va condicionar el xoc als dos equips, però la veterania dels jugadors de l'Hort es valgué per arribar a les semifinals amb una victòria per 50-20. La partida ha sido un poco complicada por el aire y por el tiempo que hacía, no se podía controlar muy bien la pelota. Al final, por el tanteo, nos ha resultado más fácil de lo que esperábamos y la clave ha estado un poco en el saque, que hemos tenido la suerte de que nos entraran todas, y luego la labor del zaguero y del mitcher, que también han estado en su sitio. La clau, més que res, jo crec que ha sigut el saque. Ara hi ha la semifinal contra otro equipo de la Falla i ja veremos a veure lo que pasa. La resta de partides del matí foren les últimes de la fase de Lliga regular del campionat i deixaren els següents resultats. Mercat de 25, Hortena 50. Mercat a 30, Sant Jaume C 50. Josep Antoni a 45, Hort B 50. Mercat E 30, Cervantes F 50. I l'Hort E 50, Trinquet E 40.